Què passa? No, no els he vist. Per què no, mama, per què no? Però tu et penses que es pot parlar amb ell? Ja. Sí, ja he sortit. Ara anava a dutxar-me ja. Però bé. Que sí, com sempre. No, ja, clar que m'interessa. Si sóc jo el que vol deixar, home, sóc jo. Però que parlar amb ell és impossible, de totes formes. Bueno, ell és així, no em puc forçar. Mira, que sí, que serem iguals i tot el que et doni la gana, però que no ho faré, ja està. Que pensi que li doni la puta gana i es fotrà l'hòstia. Que vale, perdó. No, clar, si és que... Si el problema sempre sóc jo, el problema mai és ella. Són les coses que no entenc, el que serà ara. Vinga, sí, vinga. Vinga, fins ara. Adéu, adéu.